En el capítol d'avui recorrerem l'Alt Àneu i el Pallars Sobirà per conèixer els boscos més representatius del Pirineu, els boscos de pi negre. Aprendrem com l'escorça d'un bedoll ens pot servir per beure de la font. Això m'hem passat una mica de bedoll, ara, Passejarem per allà on els animals es crien, creixen i pasturen en llibertat. Doncs escolta, què no has menjat avui? Sembla que no, perquè veig que està buscant el... Acompanyarem aquest grup de nens a la seva classe de natura. Aquí cuidadín, Vale, els peus de costat. I trobarem les restes que ha deixat un ocell misteriós del seu banquet. El nostre protagonista d'avui és el pi negre. El pi negre el trobem a alta muntanya. És l'arbre que arriba a cotes més altes. S'ubica a partir dels 1.500 metres d'alçada i fins a la cota 2.500. A Catalunya hi ha 60 milions de pins negres, ocupant aproximadament 55.000 hectàrees. El de pi negre és el bosc més representatiu del Pirineu i és molt important per la seva biodiversitat, ja que és aquí on hi viuen espècies com el mussol pirinenc, la becada i el picot negre. Socialment és un bosc molt interessant, encara que només sigui per allò que representa com a reservori de biodiversitat, però tanmateix també molt interessant pels usos que hi ha hagut i aprofitaments. Històricament havien estat molt delmats per la indústria, sobretot del ferro. Actualment, amb plans de gestió forestal i d'ordenació forestal ben planejada, i si pot ser amb certificació, s'obté una fusta de molta qualitat. És un arbre adaptat absolutament a la duresa climàtica, tant pot aguantar baixes temperatures hivernals de bastants graus sota zero, com a temperatures elevades al mig de l'estiu. És un arbre que, a més a més, té un creixement lent, té molta lignina. Alguns individus poden arribar a tenir, sense semblar-ho, centenars i centenars d'anys. De fet, s'ha trobat un pi negre, per aquí al Pirineu català, amb més de 800 anys. Tenen aquesta estratègia d'autoclarida, que és que les branques de les parts més baixes es van assecant a la mesura que l'arbre va creixent. L'arbre entra en una fase de senescència, la branca es va assecant, i de fet això acaba convertint-se en matèria orgànica que està enriquint el sòl. No és gens estrany trobar-hi aquesta biodiversitat tan gran de líquens barbolats. Mireu, doncs primer anirem cap a aquell bosc d'allà, que es diu el bosc del Comial. A Catalunya hi ha hagut una gran tradició educativa de renovació pedagògica ja en època anterior a la Catalunya republicana. Sabeu què hi ha aquí a vegades? Ous de granota, sí. L'educació ambiental s'entén com aquelles estratègies educatives que han de capacitar, sobretot els nostres joves, i motivar. Alguna femta, alguna petjada. El nen o la nena en aquesta immersió es motiva, primer es troba molt a gust, sensitivament la sensació és una gran agradabilitat, que és el primer llindar, el primer escaló, per, si s'està bé, per introduir coneixement. Mentre entràvem en aquest bosc de sensacions, algú molt espavilat ha trobat aquesta pinya. Quin animal se la deu haver menjat? Un esquirol. Un esquirol? Qui més? Qui més? Una rata. Mireu, els esquirols, com que no són tan àgils, són una mica sapastrots, estiren i van deixant aquests filets, d'acord? En canvi, els ratolins, heu vist mai com tenen les dents? Sí. Defilades, sí? Doncs mireu, exacte, exacte, i el que fan és renar-ho tot ben renat, i aleshores no deixen ni una mica de palets. Bon dia, Montse, i aquesta colla. Què feu per aquí, Montse? Escolta, esteu molt bé, molt feliços. Ostres, no m'hi puc apuntar, jo, amb aquesta expedició. Doncs mira, quan vulguis. Ara estem acabant una activitat que es diu Bosc de Sensacions, que en aquest bosc... Bosc de Sensacions. Es tracta de descobrir el bosc amb els seus 5 sentits.
I d'on són aquesta colla de nens i nenes? D'on procedeixen? Aquests nois, doncs, de fet, són d'arreu de Catalunya. Estan aquí fent unes estades de natura al centre, s'estan aquí dormint durant 7 dies i avui, de fet, ja és el tercer dia. Com ha anat això? Què heu après? Què esteu veient en el bosc? He après moltes coses de la natura i curiositats de molts ocells i animals i els rastres que ens està ensenyant la Montse. Per exemple, que si un esquirol es menja una pinya, com podem identificar que l'esquirol s'ha menjat una pinya? I és molt diferent d'allà on vius, el que estàs veient? Molt. Aquí és tot molt més natural. És com viure amb la natura al costat. Perquè, de fet, no és tan sols els rastres i el que sentiu, sinó també aquestes sensacions que dieu, no? És a dir, les olors, els sorolls, les remors. És l'efecte aquest, no?, que treballeu la infusió, no? Estan immergits en positiu, no? L'avantatge que s'estan uns quants dies aquí. No arriben i marxen, sinó que tenim uns quants dies per realment transformar-los o que puguin enriquir-se de tot això. Immersió total i absoluta. Hem vist trencalós. El trencalós heu vist? Sí. I voltors. Què fa el trencalós? Què fa el trencalós? Agafa els ossos que els altres animals enrosseguen I què fa? i els llença des de dalt per trencar-los i per Imagina't. Anem baixant, doncs, sí? Vinga. Passeu vosaltres. Que sou molt eixerits i eixerides, Vinga. De tant en tant apareix un arbre d'escorça blanca que no és una conífera, no és un pi, diguem-ne, dit així ràpidament, sinó que és un arbre d'aquests anomenats planifolis, de fulla plana, el bedoll, Veiem bedoll en zones que hi ha hagut alteració, que s'ha tallat excessivament, o bé en una zona de pi negre on hi ha hagut una llau que s'han portat els pins. Allò regenerarà normalment a partir d'una llarga etapa amb bedoll. Arriba a formar bedollars, especialment a Rússia, forma aquestes masses de boscos blancs que ja exaltava Dostoievski, els boscos blancs de la taigà russa, no? Hola, Josep Porteu. Hola, com va, Martí? Què diu aquest pastor? Mireu què fan les sobranyes. Com li dius? Les sobranyes, els animals que tenen un any. Ostres. I acostumen a anar soles, se separen dels altres, i ara miro si com estan. Són com lliures, no? El que són aquests boscos són comunals dels veïns, i llavors cada veí té dret a portar els animals a pasturar. Mires on volten ells i no hi veus ni barces ni res, es mengen tota l'herba. Barces es refereix als esbarzers, en el llenguatge, diguem-ne, pallarès de la zona. O sigui, que el que fan és mantenir el sotabosc. El sotabosc i les pastures de la muntanya. Actualment ja hi torna a haver unes 3.500 mares, el que és el Pirineu. I de mascles ja n'hi ha uns 100 d'uns 400. I aquest cavall, jo, vaja, me'n recordo molts anys endarrere, que era molt utilitzat en el món agrícola, no? Sí, actualment el tenim per la carn. Aquests animals, fins als anys 50, representa que eren els tractors de... Fa maca aquest exemple, eren els tractors, esclar. Eren els tractors de treball dels pagesos. Aquí dalt teníem la Fira de Salàs, la Fira d'Organyà, una de les fires més importants d'Espanya. I aquí la família que podia vendre 2 o 3 animals feitats, que vol dir ja domats per treballar, al camp, que llauren, que porten al carro, i en tenien per viure tot l'any. I té nom i tot, aquesta xicoteta? Aquesta se diu bruixa. Bruixa. Doncs escolta, que no has menjat avui? Sembla que no, perquè veig que t'està gustant el... I ara per anar a la font, com ens ho farem, Josep, per veure? Que has portat algun got o què? No, ara farem una besulla i anirem a veure a la font. Què dius, ara sortirà un got d'aquí? Sí, d'aquest arbre en farem una. No m'ho crec, no m'ho crec. Sí, ara ho provarem, No li fas mal, aquest xicot? No, d'aquí un any se li notarà.
Antigament els pastors inclús hi bullien la llet a la nit, quan munyien les cabres i es trobaven... Aquest artefacte, eh? Sí. Que l'aguantes. Sí, clar. Ara tinc que fer un bastonet. I em diu que no és bonic, això. És realment sensacional, no? En un moment, he tret l'escorça, l'arbre diu que reposarà i que l'any que ve ja haurà tornat a fer una nova pell. El bastó ja està fet i ara tinc que fer la forma. Caram, escolta. Ja el tenim a punt. Caram, Martí, escolta. ja podem anar a viure. Perdona, però és que estic perplexa perquè jo pensava que era molt més complexa aquesta capacitat d'obtenir un artefacte utilitari a partir d'un recurs natural com és Sí, va molt. realment. Escolta, fantàstic. Doncs cap a la font. Anem cap a la font. Mira, ja arribem a la font, veus? Quina font és aquesta? Aquesta és la font de Fontifreda. Que ja tenim, fixa't tu. I una goteta d'aigua perd, veus? Caram, tu. Una aigua molt fresca. És molt agradable, fresca. Molt. I baixa molt bé, Té una baixada molt neta aquesta aigua, Te gusta bedoll l'aigua quan... Sí, badolleja. Li trobes una miqueta de gustet d'aquest. És un ben passat una mica de badoll ara, Una miqueta, bueno. La peleta la tenim que haver tret una miqueta. Una vegada hem begut, agafàvem i se deixàvem penjada d'aquí. I quan la gent venia per veure, doncs ja tenia el got a la font. En aquests boscos del Pallars hi ha una nova modalitat de conservació de la natura que es diu la custòdia del territori. Això fa relativament poc que s'està desenvolupant, des de l'any 2000 a Catalunya, i consisteix en un acord entre el propietari dels terrenys i una associació, una fundació o una entitat que és qui després gestiona aquests boscos o aquests terrenys. Hi ha moltes modalitats, però en el cas concret en el que estem, el que es fa és indemnitzar en els propietaris, que en aquest cas són també els pobles, els comunals, perquè durant 30 o 40 anys, que és el temps que trigarien a créixer els arbres, aquests no es tallen, es deixen al bosc i així es mantenen, sobretot per la fauna forestal, que és molt interessant de mantenir i preservar. El bosc de pi negre és un bosc, normalment, que té una gestió molt multifuncional, no? Tant és important des del punt de vista de producció de fusta, perquè hi ha fusta de qualitat, però també és el que presenta espècies més amenaçades, com el gallfer, el mussol pirinenc, el picot negre, i també un ús social important, i també un ús ramader, no? Llavors, tots aquests usos s'ha d'intentar buscar un equilibri de gestió, no? Aquí no hem de tractar amb propietaris privats, sinó que són propietaris públics, tots són boscos d'entitat pública, però són de propietat comunal, és a dir, la propietat és dels ajuntaments, dels ens locals, però l'ús que es fa del bosc és dels veïns d'aquell poble. I tu, si vas a viure a aquell poble, i al cap d'uns anys tens aquests drets d'ús comunal. I pots anar a fer llenya, pots anar a pasturar, i inclús si has de construir una casa, pots tallar la fusta necessària per construir-te la teva... l'embigat i fes la casa. Sí, exacte. Marc, això seria el nabiu, no? Exacte. La planta que sustenta el gallfer. Exacte, aquest és el típic arbust que trobem sota l'espinesa pi negre. L'altre també molt típic és el naret, que és aquest d'aquí darrere, un full més ample. Però el nabiu és molt important perquè els seus fruits, que són aquests, són el principal font d'alimentació del gallfer. Ivan Afonso, quant de temps sense veure'ns, Ostres! Hola, Martí. Ahora dicen
Aquí hi ha un niu de gallina, de gall fer, i ara estava comprovant amb un emissor que porta la gallina la distància més o menys on estava, perquè va sortir d'aquí fa uns dies amb els pollets i per comprovar més o menys on havia anat, si estava viva i si tot anava bé. Quants han sortit de polls? Aquí en van sortir 7. 7 polls de 7 ous. I han sortit tots els pollets i per aquest neretà que a nosaltres ens sembla impenetrable, doncs els pollets han anat xirgant per aquí sota tan tranquil·lament. En què consisteix, diguem, la teva feina com a expert? Intentem esbrinar, documentar diferents aspectes de la biologia del gall fer. Quan la gallina no hi és, aprofitem i li posem uns sensors de temperatura que van enregistrant la temperatura cada cert temps i amb això després sabem les sortides que fa la gallina del niu al llarg de tot el període d'incubació, que són uns 25 dies. També hi posem aquestes petites càmeres que això en casos de depredació, si entra una marta o una fegina o un gat salvatge a vegades, doncs ens permet tindre imatges de l'animal que ha depredat el gall fer. Això a base d'anys ens permet fer estadístiques de quins animals són més perillosos i més danyins pel gall. Aquest seria l'hàbitat Això seria el neret, no? El neret o boixeriga, en diem diversos noms, i això, juntament amb el naviu que surt entremig del neret moltes vegades, és un dels hàbitats preferits pel gall fer i per les pollicades. Quina seria la raó? Perquè jo noto una fortor. L'olor que desprèn el neret és com una pantalla olfactiva que ajuda la gallina a no ser detectada per depredadors. A més, les gallines, durant l'època d'incubació, tenen un sistema fisiològic que tanquen els poros i pràcticament no desprenen olor. I el gall, és a dir, aquest xicot, què fa? Quina responsabilitat assumeix en aquest procés de reproducció? Acaba amb la còpula ell i se'n va cap a casa o què? Sí, és bastant masclista. Els galls estan un mes als cantaders, també és una època de molt desgast energètic per ells, perquè passen moltes hores sense menjar, exhibint-se, cantant, barallant-se, i quan acaba l'època de zel, que veuen que les gallines ja estan als nius, ja no hi ha rastre d'elles, doncs normalment se'n van lluny del cantader, dels llocs que tenen ells per exhibir-se, a fer la muda, comencen la muda, que van canviant la ploma i són molt més discrets. Ens hem acostat molt més a la realitat d'un ocell que és tan significatiu i que ho ha passat tan malament i que sembla que amb tot aquest coneixement nou i amb la gestió li pot venir una etapa, diguem-ne, molt més favorable. A 30 metres sobre del niu de gall fer, qui ens ho havia de dir, ens hem trobat amb el jaç, probablement amb tota probabilitat, d'un artiodàctil, d'una mena de cabra d'alta muntanya, que és el lizard. Aquí està molt ben instal·lat, li permet divisar el territori, i és una zona de jaç, de joc, de descans, segurament d'un individu solitari. L'isard és molt gregari, va en grups, amb ramats, però hi ha individus que estan fora del ramat i que viuen solitàriament, i aquest seria un exemplar. És una espècie que la trobem sobretot al límit del bosc del pi negre i pastura, especialment al primer de l'estiu, en aquestes pastures alpines de l'alta muntanya, i a l'hivern no li costa gens baixar, protegir-se, aixoplugar-se en aquests boscos de pi negre i fins i tot alguna batosa i un bosc de pi roig. Hem pogut veure el bosc de pi negre des del punt de vista de l'ecologia, des del punt de vista de la biologia, de l'aprofitament, des del punt de vista forestal, de la gestió. I ara estem a Pla d'Anèqua, on veiem uns exemplars en perímetres molt excepcionals. Però la causa per la qual han persistit aquestes formes tan grans no és biològica, sinó que és cultural. Si ens fixem aquest que és tan gran, a la base està socarrimat. Això és el que en diuen el foc de pastor. Els pastors, en muntanya, no feien el foc arbitràriament, sinó que feien sempre el foc a la base d'un arbre gran, d'un pi negre, d'un pi roig o d'un avet, per cuinar-hi, per escalfar-se. Aquí en veiem un altre també de gran. De fet, són un conjunt. Aquest, si ens hi fixem bé, que està sobretot marcat per la destral. I aquest cop s'ha produït justament perquè l'arbre resinés, es tallés, fes teia. A partir d'aquesta resina s'obtenien productes fins i tot com la trementina. El tercer,
un arbre que té una estructura molt més arrodonida, perímetre realment interessant i una forma realment també molt atractiva, i és un arbre amorriador, és a dir, que el ramat, al moment de més insolació, s'amorria, fa la migdiada aquí, és un moment de recuperació de forces del ramat. Per tant, la persistència d'aquests arbres monumentals, tan singulars, va lligat a un factor cultural. El bosc de pi negre es caracteritza per la gran biodiversitat que conté amb espècies d'animals. Moltes vegades l'observació d'aquests animals és pràcticament impossible en directe, però en canvi indirectament sí, sota aquest pi està absolutament ple d'unes pinyes que no han estat rosegades, sinó que han estat obertes amb un bec. Aquest ocell, que és el trencapinyes, que té un bec altament adaptat, són com unes tenalles, té un bec creuat que el posa a les esquames de la pinya i la va obrint, i aleshores agafa el pinyó. És un alt especialista en coníferes i és un dels ocells característics com a nidificant de la pineda de pi negre. La fauna que viu en els nostres boscos, més enllà de l'interès biològic, ens indiquen coses d'aquests boscos, coses relatives a la qualitat. En el bosc de pi negre i en bedoll no és estrany que hi trobem el gat salvatge. És una espècie enormement tímida. Té el que en diem antropofòbia, té una fòbia tremenda de l'espècie humana. Per això s'ha anat rarificant. Antany era molt comú al conjunt de Catalunya, de fet, hàbits forestals i d'ambients de roca, però la població s'ha anat delmant i en aquests moments es troba en àrees poc freqüentades. És el felí per excel·lència dels nostres boscos. De fet, el gat salvatge és, d'alguna manera, la variable salvatge del gat casolà que tenim a les nostres cases. És un gat gros que en alguns casos pot superar els 5 quilos de pes i ha arribat, excepcionalment, a superar el metro de llargada. Pot arribar a fer de 2 a 4 cries a l'any i allà on hi ha gat salvatge realment ens pot deixar tranquils perquè ens està marcant un caràcter realment salvatge i ben conservat d'un territori o, en aquest cas, d'un paisatge forestal. És un animal voraç que menja especialment petits mamífers com talpons, ratolins de bosc, rata esquirolera, etc. Però també pot atacar un petit cabirol, un petit isard, fins i tot pot arribar a atacar algun ocell d'una certa envergadura, com els tudons, com fins i tot el gall fer, per exemple. Això és un gerd. És un arbust habitual del Pirineu que té un fruit molt aromatitzant i vitamínic, del qual se'n fa una de les melmelades més populars. Adéu, Josep, que m'ha tret a pasturar per aquí. Com estàs? Què tal? Com va? Molt bé. Prepararem una mermelada de gerds. Aquí, més o menys, tenim 1 quilo. Perfecte. Els tirarem aquí. Estan nets ja. Ara, per 1 quilo de gerds, ficarem 3 quarts de sucre. Més o menys se n'hi fica el mateix, però llavors queda un pelet massa dolça, així ens quedarà més gust de fruita. I li tirarem un suc d'una llimona. Ja està. Remenem una miqueta i ho ficarem a bullir. Ja està. I ara anar remenant. Amb una mitja horeta ja quedarà fet. Quan més la farem bullir, més espessa quedarà. Després de mitja horeta de bullir, l'hem deixat a refredar i ens ha quedat així. Això ja està per servir-la.